La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, l'honorable senyor Artur Mas. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, en primer lloc el voldria felicitar perquè quan s'escolten algunes opinions en aquesta cambra sembla que la Generalitat de Catalunya hagi començat a existir quan vostè va arribar. Per tant, moltes felicitats. Curiosa i objectiva interpretació de la història. I dit això, deixi'm canviar completament d'escenari per fer-li una pregunta, de fet no té relació directa amb això que hem estat parlant. En el debat de política general, una de les notícies, diguem-ne, llampants, una de les notícies grans que va sortir, va ser aquest compromís del govern espanyol de donar, diguem-ho així, 2.500 euros per cada fill que neixi a partir, sembla ser, del mes de juliol d'enguany. Recordo que mesures similars i fins i tot més aprofundides, perquè no eren d'una sola vegada, les havia proposades Convergència i Unió en el seu programa ara fa pocs mesos. I recordo que en aquell moment aquestes propostes van ser titllades per vostès mateixos com de poc progressistes. Ara que han passat uns dies des d'aquella promesa, m'agradaria saber, i com que afecta moltes famílies catalanes, quina és la valoració que en fa el president de la Generalitat.